Vivimos revolcados en un merengue y en el mismo lodo, todos manoseados. Ningú no pot negar-ho. El nostre segle ha estat un segle, més segle que els altres segles. Benvinguts a esta nova entrevista. Avui hem vingut al Centre Octubre per a parlar amb Borja Penalba i Francesc Canyó, que acaben d'interpretar el seu espectacle de mà en mà. Avui era el de Granell o...? Granell. De mà en mà és un vers del poema de la Rosa de paper d'Estellers que vos va suggerir aquesta idea de tornar a traficar amb Estellers, no? Que circulara la seva poesia de mà en mà, de boca a orella, com sempre ha passat. Crec recordar que Llibre de Meravelles és un best-seller, té 28 edicions des que es va publicar, una cosa insòlita en un llibre de poesia. I volia saber com arriba un actor que ve del doblatge, la publicitat, de treballar en la veu, a juntar-se amb un músic. Com va sorgir la idea de l'espectacle d'Estellers? Doncs va sorgir justament de la crisi. De la crisi del doblatge, perquè el doblatge a mi em mantenia molt ocupat. Arran de la crisi, de la baixada de volum de feina, allò de dir, què fem? I de vegades te planteges coses molt embolicades i simplement o sigui, va ser mirar. Jo tenia llibres d'Estellers per tot arreu. Per la tauleta de nit, pel menjador, estaven tixats per allí. I dic, si és una cosa, saps? Però a vegades hi ha coses evidents així que jo personalment me costa. En un inici, Serendipia. l'Estellers, efectivament, serendipia. Tinc entès que tu feies el recital amb un pianista i després vas acabar contant. Sí, li vaig dir... La creació va ser amb Juli Mecànica i la creació d'aquell de mà en mà. I li vaig dir una feina i se'n va anar. Vaig estar amb un altre pianista, però això que veus que no estàs en el lloc on vols estar. I jo coneixia aquest home no en persona, però no m'atrevia jo a... I vaig parlar amb determinades persones i totes em van dir el seu nom. I res, li vaig quedar un dia. I van quedar i va ser molt ràpid tot. Van entendre ràpid, van reformular a partir de... no partint de zero, partint del treball que havia fet prèviament ell. I a partir d'aquest treball vam anar reformulant-lo per a donar-li un dinamisme, per a crear un bolo. I també barrejant, això de barrejar-ho amb cançons d'altres autors, etc. Sí, perquè va ser la primera pregunta, vols algú que t'acompanyi o vols? I vaig dir no. I va funcionar. Després heu aplicat la mateixa fórmula amb un altre espectacle, Granell de mà en mà, i a més aquest espectacle va coincidir amb la publicació del llibre de la seva poesia completa per la institució Alfons el Magnànim, que a més és el llibre més venut d'aquesta institució. Alguna cosa heu d'estar fent bé, no? Com va sorgir l'espectacle de Granell? Va coincidir amb el llibre? Perquè crec que la primera gira de concerts sí que va estar organitzada per la Diputació. No exactament. O sigui, sí, però no. Vàrem pensar, el Granell ho vàrem pensar ja fa 2 o 3 anys. O més. O sigui, tal qual ja portem un any fent, perquè Estellers ja portem 5 anys i escans fent-lo. I a l'any que ho estàvem fent, que veiem que anava molt bé, perquè no paràvem de fer bolos, etc. Vàrem pensar en la possibilitat en un futur X, de fer, seguint la mateixa fórmula, sobre un altre poeta o poetessa. I els dos van coincidir des del primer moment en què si ho fèiem havia de ser Marc Granell. Però bueno, com l'Estellers pareix no acabar-se mai això, perquè per sort tenim molta feina, doncs tampoc et preocupes ni tens temps tampoc per a ficar-te. Però és un treball. I un cop l'Estellers continuem fent-lo, però ja se va tranquil·litzar una mica l'any passat i van dir, sí, l'any passat. I van dir, ara és el moment. I van començar a quedar i a fer el mateix treball que havien fet amb l'Estellers, però amb el Marc Granell. Van llançar l'espectacle, van fer 2, 3, 4 bolos, el primer va ser en Barcelona
I llavors, clar, la Diputació també treballa amb Marc Granell, ell coneixia l'espectacle, tota una sèrie d'històries. Sí, però això va ser una pura coincidència. És com lo de l'any Estellers. No teníem ni idea. Que era l'any Estellers, que s'ho creu que se posarà, que no teníem ni idea. Així, en el Granell de mà en mà va i diem, tenim això. Els nostres espectacles. Tenim diverses coses. I diu, i espera que anem a treure l'obra completa, que la traien en secret, perquè li volíem fer una sorpresa, perquè Marc havia sigut el director d'aquesta col·lecció, que el van apartar d'ahir, i per a ell va ser molt bonic, que ja a banda de treure l'obra completa, que la traguera d'aquesta col·lecció i que era com tornar a un lloc que es mereix sobradament. I llavors, sí, una vegada varen coincidir l'espectacle i el llibre, l'antologia, la Diputació va oferir fer una mini gira de 14 actuacions que servien per a presentar el llibre amb la presència en els 14 concerts del Marc Granell i fèiem l'espectacle i una mica de presentació del llibre. La poesia d'Estellers ha estat musicada per multitud d'artistes, Ovidi Montllor, Paco Muñoz, Altall. Tu, Borja, has treballat amb Lluís Llach, Maria del Mar Bonet. Heu tingut en compte, o en el seu dia, quan vau crear l'espectacle, tota aquesta tradició a l'hora de fer l'espectacle, o volíeu introduir una visió més personal amb teatralització i fer-ho més dinàmic? Teniu referents? Els referents estan ahí. Sí. De fet, en l'espectacle d'Estellers canten alguna cançó del Llach, de la Bonet, que no tenen res a veure amb Estellers, que no són poemes d'Estellers, però que tenen a veure amb el que està dient Estellers. I els referents els tenim. Però a l'hora de crear no penses ni estàs pensant en alguna cosa, que no... O sigui, és oblidar l'aparell, no ens fixem en ningú ni intentem treure la nostra essència i posar-la ahí. I, òbviament, sempre, els referents sempre estan. Sí, són inevitables i no s'han d'evitar. Hi ha moments de sempre la llum il·luminant intern, o sigui, tenim coses gravades dins sobretot de l'Ovidi. Jo el primer que vaig dir era que els amants no ho farien mai. No. El que passa que teníem una teoria de com recitava l'Ovidi els amants. I això ens va permetre, i de fet el fem, perquè els amants, que seria bonic tindre una tertúlia amb l'Ovidi, o fer unes copes amb l'Ovidi, els amants de l'Ovidi és molt potent i el narrador dels amants està parlant des d'una senectut, on el record no té la força eixa de l'Ovidi, però clar, l'Ovidi pot fer el que li dona la gana. Què dius? Saps com li va dir l'Estellers, fill de puta, m'acabes de furtar el poema. Sí, i fer-lo com vulguis. Saps? Com ha evolucionat l'espectacle des del primer dia? Han canviat moltes coses? Van canviar al principi. Perquè, però com qualsevol espectacle que fem, perquè està obert a créixer a coses que nosaltres sabem que o podem fer millor o ens agradaria fer-ho d'una altra manera, o hi ha algun poema que al principi ens agradava però que veiem que per lo que fora no funcionava, o bé perquè ho feien mal, o bé perquè no arribava com volien, i vam anar reconstruint l'espectacle, però jo crec que als 6-7 mesos o aprox, que va ser quan van fer els canvis més grans, des de llavors no és el mateix. Teniu dominat ja. L'any 2014 vau treure un llibre disc amb una antologia de poemes d'Estellers que vau seleccionar vosaltres mateixos personalment. Penseu fer el mateix amb l'espectacle de Granell de mà en mà? Sí. Quan, per favor? Esa és la... Sí. Sí. En un futur, no? En un futur. No podem dir... En un futur. Entre la setmana que ve i 2020. No. Abans. Està en marxa, no? Sí, està en el forn. Tenim molt enregistrat. Okay. En una de les entrevistes que vos van fer,
jo el que faig és intentar mirar-me les entrevistes que han fet a gent que vull entrevistar i tractar de veure allò que no han entrevistat o per què està dalt. I en una d'elles, Francesc, tu comentaves que t'havia colpit molt la reacció de la gent jove, dels adolescents, quan venia a un institut com avui a veure l'espectacle. I a mi m'interessa aquesta reacció de la gent jove i també la reacció de la gent de territori de parla no catalana. Quan heu actuat a Requena, per exemple, hi ha diferències en la reacció del públic? Sí, sí. Dins d'uns marges hi ha diferències. Així va passar un dia una cosa que anàvem a fer el poema del Pimentó, que ho diem, i se sent una veu en tota la sala, se sent una veu que diu: res no m'agrada tant. Això calces el cap i hi havia un xaval allí, estàs mirant-lo. I li vaig fer així i li anava dient jo a l'entrada, perquè fem un joc amb el Pimentó, que ja el coneixeràs. I com ell va fent coses mentre fem el poema, jo li anava donant l'entrada i el va fer sencer des del seient assegut allà. Vull dir, clar, estem parlant d'un extrem. Pot arribar a un grup que depèn de l'edat, del lloc, del dia que faça, del moment que es troben del curs, de com venen de preparats, depèn de moltes coses, però les tellers, això que diuen els teòrics, de que una de les 4 potes sobre les quals fa la seva obra, que és la voluntat d'arribar a la gent, ho aconsegueix. Ho aconsegueix. A mi un altre dia que hi ha molts dies que et colpixen. El dia de Xàtiva, que era una plaça oberta, el 15 d'agost, hi havia per allí criatures en patinets i en una plaça oberta. I al cap de 5 minuts totes les criatures dels patinets estaven a primera fila allí. La guitarra al Borja és una cosa molt potent, no? I estaven allí, hi havia un silenci en la plaça aquella que dius, saps que tens un element que arriba al cor, acarona la pell, la rapa. Jo crec que és molt potent en aquest sentit. És un paral·lelisme amb Granell, no? Sí. Són molt diferents. Granell és un punt més complex per arribar a un públic no iniciat. He tingut molt de públic tant menú com gran que no havien sentit ni llegit, no havien llegit mai Estellers i de vegades ni tan sols poesia, i sempre la reacció era d'haver arribat, d'haver-lo descobert. I en Granell passa, però més selectivament. Saps? Granell ja has d'estar més dins del món de la poesia, un tipus de llenguatge que sí que de vegades sí que arriba fàcilment. Sí, arriba amb una contundència... Molt, però clar, comparat amb Estellers, Estellers per a mi no és comparable amb ningú. Sí. Vull dir, Estellers és algo, és Estellers. Sí, jo crec que indubtablement és un premi Nobel. Sí, ja està. I clar, comparar algú amb Estellers és, ojo, cuidado. Pel volum d'obra, per la diversitat d'estils, una rima té coses absolutament, saps, i temàticament, i el Marc té poemes que també són punyades ahí, però té coses més destil·lades. En una altra entrevista comentava una espectadora que vos va veure en l'espectacle que deia que Borja era l'aire i Francesc era la terra, i vosaltres diguereu que era al revés. Em va semblar curiós com vos combineu, qui és l'aire i qui és la terra damunt de l'escenari. Clar, suposo que la dona se referiria a la guitarra, a la música, és com algo etéreo, no? Igual anava per allà els tiros i ell que té la veu esta, pum, pum, pim, no? Però no, ell és més sensible, és un tio més sensible, se'n deixa més emportar i tal, i jo estic allà, pum, pum, i ja està, saps? Diuen...
I soc una persona més que m'agrada tindre els peus a terra. Ahir no tant. Sí, aquell aire Francesc. No, I d'ahir ve No, però ell sí. Els dos són foc. No, però hi ha bonic, molts... està, no? Sí, però hi ha molts moments, i jo crec que ahir és una de les claus de funcionament, que hi ha moments que ens retroalimentem. Sí. Hi ha molts moments. El que no som cap dels dos és aigua. No sé si sabeu que ara està en plena eclosió el tema dels valentubers, que són gent que fa contingut per a YouTube en valencià, com el que ara estem fent. Però vosaltres també sou un poquet valentubers perquè teniu un canal de YouTube amb unes càpsules promocionals molt divertides, són vídeos curtets d'un minut o un minut i mig. I simplement volia preguntar-vos ja per acabar com vos va venir aquesta idea tan divertida de promocionar l'espectacle. Jo me'n recordo perfectament. Sí, pues... Estàvem al sofà i Borja diu: i si farem? Clar. I si farem? Sí. I ho vam fer. Aquestes coses que dius mil vegades. I si farem? Saps? I jo me'n recordo perfectament de la reacció meva, I de repente estàvem embolicats en uns embòlics brutals. Una producció bèstia. Brutals. Sí. Perquè alguna capsuleta d'aixes és un dia sencer gravant. O sigui, igual 5 hores per trobar la llum. Una que amb el Quimi Portet, això vam estar 5 hores en la il·luminació a 4 càmeres i una bogeria. I per tanta gent. I a Vic. I a casa de Quimi Portet, a Vic. Va ser molt bonic. Cada càpsula és una experiència. Sí. I va ser una iniciativa, com altres que Valentino també, per ajudar a la promoció del llibre. També vam fer per el Màrius Serra, que es va fer un anagrama, fa anagrames, un escriptor català, i va fer un anagrama en estrelles de mà en mà, o un altre amic que es va fer un article que ja es pot contar, o què? Que era tot mentira, una història que era mentira, i Jordi Bilbany, Que diu que Colom... que Colom és català, que l'Àngel Da Vinci és català, etc. El Quixot és català. I És una persona molt apreciada per els cercles d'historiadors i científics. Però jo me l'estimo molt i li vaig demanar que ens fes un article seriós, ja no parlant de la no existència, de la catalanitat d'Estrella, sinó directament de que no havia existit mai. I ens ho va fer. I amb uns altres amics ho van publicar en un diari digital com a editorial, de manera que quedava seriós, i ho van tirar per Facebook i se van liar un pollo brutal, perquè la gent... Va ser brutal. Va ser una demostració. Van anar a desmentir-ho el dia següent, però a les 3 hores van desmentir-ho perquè era ja... Va ser una demostració de com llegim. O sigui, havia llegit Joan Fuster, l'Estrella és un invent de l'Eliseu Climent i Joan Fuster, i aquell donant, de fet, base, que deia animalades, com deien, fas a Burjassot, i no he sentit ningú mai parlar. Deia animalades. Era un actor. Que és una xorrada. Deia animalades, vull dir que no és que... Fixant en el que estàs llegint ja saps que és mentira, és una broma. Bé, doncs, moltes gràcies. Això és tot. No us vull furtar més temps. Gràcies. Gràcies a tu. Que continuï la bona ratxa amb els espectacles. Moltes gràcies. Te vades descifrar tanta tenebra. No hi ha llum, no hi ha llum, no hi ha llum. Valentuber. Sí.